Hola, benvingudes a totes. Jo soc la Mar, soc infermera aquí al Centre Jove d'Atenció a la Sexualitat i m'identifico com el pronom ella. Llavors jo m'encarregaré més d'aquesta part de l'entrevista a l'adolescent i del consell contraceptiu emmarcat en aquestes cèl·lules, en aquestes càpsules prèvies. Llavors, què és el que parlarem avui, no? Enfocaré una mica la càpsula en el model d'atenció, també en els mètodes anticonceptius per fer una mirada més global i també concretament amb el consell contraceptiu i la visita que fem aquí i com la posem en. I finalment farem un espai de preguntes i de debats, de tal manera que si voleu em podeu posar les preguntes i al final de tot les fem. Llavors, iniciem una mica i per posar una mica de context, amb el model d'atenció, el que us presento és un model d'atenció que creiem que és l'òptim per poder atendre joves, tal com entenem la sexualitat, i és el que nosaltres hem intentat aplicar aquí. Llavors, acompanyem les persones joves en aquesta vivència de la sexualitat des d'una visió positiva i centrada en el perquè entenem la sexualitat que engloba diverses coses, com estem emocionalment, com ens relacionem amb les persones, les relacions que tenim, la identitat de gènere, els rols, l'orientació sexual, així també com el plaer, la intimitat, l'autisme i totes aquestes coses. Intentem i creiem que és important abordar-ho d'aquesta manera més holística. Llavors, nosaltres creiem que per poder abordar-ho tot això tenim com 3 pilars en els quals nosaltres els valorem com a fonamentals. Tenim la part de drets sexuals i reproductius, el model biogràfic i també la perspectiva feminista. Llavors, intentaré centrar-me en aquests tres eixos. Per una banda, tenim el model biogràfic, els drets sexuals i reproductius. Parlem de drets sexuals, el nostre model està centrat en el concepte que les persones tenen aquests drets i els han de poder gaudir i exercir. Aquests drets formen part dels drets humans i venen a dir que cada persona és lliure de viure la seva sexualitat com lliure. Té dret a que se li garanteixin les eines bàsiques i és lliure de viure la seva experiència i la seva sexualitat d'una manera saludable, lliure i sense discriminacions. I és per això que a les nostres consultes no hi ha cabuda i no ha d'haver-hi una atenció des del judici moral, des de la imposició, des de missatges de por, i treballar des dels drets sexuals i reproductius és afavorir la cura de la salut i, per tant, intrínsecament per nosaltres també és l'empoderament d'aquestes persones. Per tant, hem de tenir present que si no estem garantint els drets, els estem vulnerant. Llavors, em pregunta quins són aquests drets. Els drets és el dret a la igualtat, a la protecció legal, igualitària i a la no discriminació. Parlem també del dret a la vida, la llibertat, la seguretat de la persona, la integritat física i corporal, el dret a la privacitat i a la confidencialitat, el dret a l'autonomia personal, el reconeixement davant de la llei, el dret a l'educació i a la informació, el dret a la llibertat de pensament, d'opinió, d'expressió, d'associació, el dret a gaudir de l'estàndard més elevat de salut i dels beneficis de l'avenç científic, també el dret al retiment de comptes i a la reparació de danys i el dret a escollir si casar-se o no i a formar i planificar una família, el dret a decidir si tenir o no descendència. Aquí el que podeu veure en pantalla són una mica els drets que nosaltres hem treballat de cara més a la població jove. Llavors, com ho fem, aquests drets? Nosaltres intentem, tota aquesta traducció de drets la fem amb un model d'atenció. Aquesta traducció es pot fer de moltes maneres, es pot aplicar de moltes maneres. Llavors, nosaltres aquesta traducció l'hem feta amb el model del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats que tenim aquí. Llavors, com us animo que mentre us explico tot això, intenteu valorar si allà on esteu vosaltres exercint seguiu aquest model o seguiu algun punt d'aquest model i si no és així, si voleu o podeu fer algun dels canvis per tal de garantir com aquests drets. Llavors, el nostre model és un centre d'atenció a la població jove, atenem fins als 25 anys i l'acompanyament de l'avortament fins als 30, o
tot, no hi ha límit. Això, sobretot, perquè pensem que la població jove és la població més oblidada en el sistema públic i, per tant, la més vulnerable. Llavors, ens focalitzem aquí. Per altra banda, model de portes obertes. No tenim cita prèvia, no? Entenem que les joves es visiten moltes vegades des de l'ensurt o des de la urgència i hem d'atendre espontàniament aquestes necessitats. A nivell d'accessibilitat horària, no? Ens hem intentat adaptar a la població més jove, en el nostre cas, però bueno, no? Ser accessibles, això també a nivell d'horari és important. Sense referència territorial. Ahir ens referim a que els centres joves vinguin d'on vinguin, tinguin document acreditatiu, no? Es podran atendre, no? I això és molt important perquè moltes vegades es limiten o fan vida a altres llocs d'on tenen la residència i així facilitem, no? És confidencial, no? Excepte que hi hagi una situació d'un risc vital o que la llei ens digui el contrari, nosaltres no traspassem les dades que la consulta no es traspassen a persones externes i això ens ajuda molt a l'hora d'establir vincles amb les usuàries. A nivell de gratuïtat, nosaltres aquí tots els serveis gratuïts i intentem que si derivem altres serveis que no ho siguin. Llavors, pel que fa a l'especialització, totes les professionals estem especialitzades per poder fer un abordatge biopsicosocial i per això dins del centre jove tenim altres professionals com poden ser psicòlogues, sexòlogues, ginecòlogues i entre totes intentem tenir especialitat en diferents àmbits d'actuació. Dins de la consulta fem una intervenció tant assistencial com educativa, entenem aquestes consultes des d'aquestes dues vessants i a més tenim altres projectes en el centre jove per poder fer acompanyament. Per altra banda, intentem donar resposta per on es mouen, és a dir, actualment utilitzant molt el WhatsApp, doncs nosaltres tenim aquest contacte via WhatsApp on diàriament anem les seves demandes. Així també com a nivell de correu o a nivell de telèfon, i intentem donar resposta més enllà de la presencialitat. Llavors, nosaltres a nivell ens complementem amb altres serveis de salut, entenem que aquí no podem abordar-ho tot, intentem derivar i fer xarxa entre diferents serveis de salut i també altres recursos que no siguin només sanitaris, és a dir, socials, psicològics, juvenils, de l'àmbit de la dona i entre totes d'espai. Llavors, per nosaltres, això és molt bàsic per crear un clima de confiança i de respecte i d'interès entre l'usuari i nosaltres. Llavors, a més, també està molt condicionat això a l'espai. És a dir, nosaltres intentem que sigui un espai adequat per a les persones joves i això és des d'un primer moment que entren amb tots els cartells que tenim de recepció, el nivell de confidencialitat i també l'entrevista. És a dir, nosaltres considerem que perquè una persona jove se senti còmoda dins de la consulta és molt important adaptar-nos al llenguatge, evitar els tecnicismes, que no se sentin jutjades, transmetre que això és un espai segur, tant la consulta com el propi centre. I això és una de les premisses que nosaltres tenim molt clares. I llavors, a partir d'aquí, intentar com construir. Llavors, això pel que fa als drets sexuals i reproductius, llavors recordo que també parlem del model biogràfic, que és el model biogràfic. És entendre que la biografia i la història personal de la persona i atendre des d'aquí a l'hora de tractar també les qüestions de sexualitat. Llavors, això difereix certament de models més clàssics, més higienistes o moralistes, que per nosaltres esdevenen també més repressius en quant a nivells de drets sexuals i reproductius, sobretot en la gent jove. Llavors, com ens situem nosaltres com a professionals? Com a professionals dins d'aquest model, nosaltres som facilitadores, som mediadores i ens limitem a acompanyar i a donar eines perquè sigui la usuària la que decideixi i pugui construir ella la seva biografia i, per tant, també la seva vivència de la sexualitat. I, per últim, com a pilar important, tenim la perspectiva feminista. Hem d'entendre que el gènere juga un paper clau en la nostra sexualitat, ens delimita el camí que suposa que ha de recórrer la nostra sexualitat
Perquè des de que naixem anem rebent missatges que construeixen el nostre gènere, la nostra vivència de la sexualitat, segons els nostres genitals. Llavors, quan treballem amb l'àmbit de sexualitat, és una cosa que hem de tenir en compte, per tant, també com els rols i els conceptes de gènere. Llavors, com a societat, com ens diu que ens hem de comportar, o sigui, com m'haig de comportar amb el meu gènere, no? Moltes vegades, com a dones, tenim la idea de que hem de complaure l'altre, hem de ser les cuidadores, no? Moltes vegades som agents passius en molts espais i són discursos que anem rebent també des que som petites i això va relacionat directament també amb la sexualitat, amb el que els homes tenen un desig irrefrenable i que les nostres de desig femení són inadequades, són excessives i moltes vegades estan penalitzades amb estereotips. I és per això que a les consultes de sexualitat és molt important tenir aquesta perspectiva feminista, interseccional i tenir en compte tots aquests factors. I en aquest context també, d'aquest context social, d'aquesta societat heteropatriarcal en la que vivim, les violències masclistes no són un fet aïllat ni són un fet puntual. I és per això que també cal reconèixer-les i visibilitzar-les, això és molt necessari. Per tant, nosaltres perquè aquests fets acaben sent fets importants i esdeveniments importants que marquen la nostra biografia que va relacionat amb el punt anterior. Llavors, en aquest sentit, nosaltres tenim aquí el CEPAS, el Centre Jove d'Atenció a la Sexualitat, el que anomenem el qüestionari de violències, que plantegem diferents preguntes, són confidencials, són voluntàries, per tal de veure i posar sobre la taula aquestes violències en diferents àmbits. Tant en diferents àmbits com diferents tipus de violència. I a partir d'aquí acompanyem, si que volen, ser acompanyades en el que elles volen, en el que elles necessiten. Llavors, també és important tenir en compte que això passa i quin acompanyament nosaltres donem a això. Llavors, un cop en aquest context de com abordem la sexualitat, amb les joves ens centrem en mètodes. Mètodes. Fins fa poc ens pensàvem o es parlava únicament del preservatiu, es parlava únicament de les anticonceptives i estem veient que no és així. Ara, de cop i volta, amb el Pla de Millora d'Accés als Mètodes Anticonceptius de llarga durada, també han sortit els DIUs, han sortit els implants i ara, llavors, de cop i volta, l'escenari són preservatius, anticonceptives, pastilles anticonceptives, DIUs, implants. I tenim una mica aquest escenari. La veritat que no és així. La realitat és que hi ha un munt i tenim un ventall de possibilitats molt gran. I això és el que oferim a nosaltres. I això és una mica el que creiem que cal oferir. Cal oferir tots els mètodes anticonceptius. De fet, aquesta infografia és la que utilitzem nosaltres a la consulta i utilitzem el cas. Llavors, a més, el que ens diu, el que està passant, és que estan visitant les persones joves. Veiem que a prop d'un 36% de les joves d'entre 15 i 19 anys han anat a visitar-se per utilitzar un mètode, però que això augmenta fins a un 55% entre els 20 i els 24 anys. És a dir, més de la meitat de les joves es visiten. Vull dir que aquesta informació és i es visiten. Llavors, també hem de tenir en compte que les que utilitzen, un gran gruix l'utilitzen perquè l'ha receptat una ginecòloga, un 39%, i això va guanyant importància a partir dels 25 anys, com podem veure a la pantalla de les dades aquestes són dades de la Societat Espanyola de Contracepció. Llavors, cal tenir en compte sí, les joves es visiten, però no són totes. Llavors, també hem de pensar per què no es visiten les joves. Podem valorar els motius. Nosaltres creiem que fer un consell contraceptiu és autocura, és una acció d'autocura, perquè la gent no ho fa. Podria ser
sobretot centrar-nos en la gent jove perquè no ha tingut relacions sexuals i, per tant, no veu la necessitat d'utilitzar un mètode, perquè ja utilitzen un mètode potser i no estan còmodes, perquè no saben on anar, també és veritat que moltes vegades les joves no saben on anar, o també podem pensar que potser no volen fer aquest tipus de visita per vergonya, per vulneració de drets anteriors, com pot ser per molts motius. Llavors, aquí a continuació podeu veure una mica l'evolució dels mètodes que han utilitzat les nostres usuàries en els últims anys, i veiem com hi ha hagut canvis en aquests últims 6 anys. I aquí també tenim una mica les dades de la Societat Espanyola de Contracepció, on ens diu que la població més jove sobretot utilitza el preservatiu entre els 15, quan parlem dels 15 i els 29, un 50% utilitza el preservatiu, després un gran gruix, gairebé el 20%, la pastilla i després també un 18% no utilitza. Això, com podeu veure, va canviant entre els 20 i els 25 anys, disminueix el preservatiu i augmenten altres mètodes. Però que també el que no s'utilitzen mètodes disminueix. Però, qui menys mètodes utilitza és les persones de més edat. Això cal també tenir en compte. Quina també és la realitat? La realitat és que es vulneren drets en mètodes anticonceptius. Nosaltres aquí a l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius tenim el que és l'Observatori. L'Observatori és un espai on projecte, entre moltes coses, tenim un espai de denúncia i ens han arribat denúncies amb vulneracions de drets. Llavors, a continuació podem veure alguns, per exemple, una diu, soc llevadora i he atès diverses dones dels quals per dificultat o negat l'accés a la lligadura de trompes. Algunes han hagut d'usar DIU o pastilles, d'altres han utilitzat la marxa enrere i s'han quedat embarassades. Està dins de la cartera de serveis, però no posa una limitació pel que fa a l'edat i el nombre de fills. Un altre ens diu, li han receptat les pastilles anticonceptives orals i no li han explicat les incidències. Ha estat amb vòmits i antibiòtics i ha fet interacció i s'ha quedat embarassada. Un altre ens diu, va anar a la tarda jove a demanar l'anticoncepció d'urgència. L'acompanyava la seva mare i va aprofitar i va sol·licitar informació sobre mètodes anticonceptius perquè volia les pastilles anticonceptives. Però per un tema d'edat i que no portava i que portava molt poc amb la seva parella, no li podien oferir. Un altre ens diu, fa mesos que porta l'implant i no s'hi sent còmode. S'ha enganxat i fa mesos s'ha engreixat i fa mesos que té escòtic, que té sarna. Amb la llevadora es nega a treure l'implant. Diu que l'ha de portar mínim un any per acostumar-s'hi i que no té sentit que segueixi anant perquè no li traurà i ja no li donen visita. Un altre ens diu, estava fent ús de la injecció anticonceptiva, però quan la primera dosi estava finalitzant, no li donen hora per posar-ne una segona. I ella va trucar de nou per demanar-la. Una vegada ja havia passat l'efecte i li van dir que no hi havia més i tampoc no li han donat ni cap alternativa ni cap possibilitat de seguiment. Ens diu, a les CIR desinformen una persona comentant que l'implant és un mètode que té un cost de 120 euros. Porta l'implant i se'l vol treure perquè porta 2 anys sense menstruar. Al cap li diuen que no li trauran perquè ja té 2 fills i si no vol tenir més fills, que no li trauran fins que no es caduqui. I l'últim diu, li han receptat les anticonceptives orals per possible endometriosi, però no li han explicat com es prenen, per què, ni quan iniciar-les. Aquí veiem diferents vulneracions, sobretot el dret a gaudir de l'estàndard més elevat de salut i dels beneficis de l'avenç científic, quan no se li deixa accedir per edat, per disponibilitat i no hi ha alternatives. O dret a la informació, quan no s'informa correctament, quan es fan judicis, opinions personals i això. Llavors, és tot un què. Llavors, pel que fa al tema de l'edat, nosaltres ens basem en el principi del menor madur. El principi del menor madur cal que entre els
12 i els 16 anys cal valorar la competència i la maduresa. Llavors, nosaltres considerem que una persona d'aquesta edat traspassa totes les barreres per arribar a visitar-se, no? Que sabem que no és fàcil, creiem que aquesta persona està fent un acte d'autocura i, per tant, valorem positivament la seva competència i la seva maduresa perquè aquí no ens limitem, tenim aquesta visió d'aquest principi que sabem que hi ha en altres estudis, que no és així. Llavors, una de les altres coses que fem a la consulta són els mites, no? Hi ha molts mites entorn a la sexualitat, molts sobre els mètodes anticonceptius. Llavors, quins són els mites més habituals que ens arriben a la consulta, tant per part d'usuàries com altres? Un diu, el preservatiu no és un mètode anticonceptiu, no? Nosaltres deixem clar que és un dels mètodes anticonceptius, és un mètode barrera i protegeix tant d'ITS com també d'embaràs, no? Un altre diu, moltes vegades ens arriba gent que no volen hormones, és normal, podem entendre-ho, cadascú és lliure. Què és el que nosaltres valorem? Nosaltres expliquem que tenim mètodes hormonals i no hormonals, no? I que de no hormonals també hi ha de llarga durada. I també expliquem que no tots els mètodes hormonals tenen la mateixa quantitat d'hormones ni produeixen els mateixos efectes secundaris. Llavors, per trencar una mica tot això, ajuda a que se sentin més tranquil·les. Les pastilles anticonceptives regulen la regla. És la típica que arriba. Llavors, nosaltres deixem clar que no. Que les hormones el que fan és una anovulació, no? Aturen l'ovulació i, per tant, aturen el cicle menstrual. Sí que és veritat que durant la setmana de descans hi ha un sagnat, però és un sagnat el que nosaltres diem és el sagnat per depilació. Nosaltres els diem moltes vegades, és una regla falsa. I els expliquem, no? Que és per aquesta baixada del nivell d'hormones que es produeix aquest sagnat, que és un sagnat més estàndard, que sembla una regla, però que no podem dir que és una regla, no? Llavors, aquí trenquem molt perquè moltes vegades és la demanda venen per regular-se la regla, no? I deixem clar que no és així. Un altre, el dispositiu intrauteri no està indicat en adolescents ni en joves. Llavors, tenim clar que hi ha diferents estudis que asseguren que no és així, que els DIUs també estan indicats per adolescents i, a més, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, avalar aquests estudis. Llavors, cada cop s'utilitza menys el preservatiu. Nosaltres tenim clar que no, que aquí és un dels mètodes que més s'utilitza, ho hem vist abans, i a més també podem veure que amb totes aquestes estadístiques que ha fet l'Observatori de la Societat Espanyola de Contracepció, qui utilitza el preservatiu, qui utilitza més mètodes a la població jove, qui fa un ús correcte és també la població jove amb menors de 25 anys fins al 76% d'ús correcte. I és una cosa que aquí també remarquem i acompanyem això. També és la gent jove qui utilitza un doble mètode, si és que l'utilitza, com podrien ser les anticonceptives o el DIU combinat amb un preservatiu. I en aquest últim diagrama podem veure que qui més no utilitza mètodes, com hem dit abans, són les persones de més edat, les dones de més edat. Un altre és que els adolescents cada cop són més precoços i tenen relacions sexuals. Per nosaltres l'important no és l'edat en què tenen aquestes primeres relacions, sinó en com eduquem i quins missatges d'autocura reben aquestes persones. Hem d'entendre, hem de contextualitzar que vivim en una societat hipersexualitzada que es cosifica a les dones constantment. I per nosaltres l'important és canviar la mirada i no acusar les joves, sinó focalitzar-nos en la societat i en tots els inputs sexuals que reben. Tenim aquesta tendència que d'adolescents han de passar ja a ser adults i ser adult és el que s'ha de fer. Llavors, la sexualitat també, i llavors no podem que siguin adults per tot excepte per això. Llavors, en aquest sentit,
l'edat no és l'important, sinó és com vivim aquesta sexualitat. I això és el que intentem acompanyar. L'altre que ens diuen molt, no? L'anticoncepció d'urgència, la pastilla del dia després només es pot prendre com a màxim 3 vegades a l'any. No és veritat. No és veritat, no hi ha límit de vegades ni a l'any ni a la vida. No és una bomba hormonal, no? Moltes vegades és, si això s'està podent comercialitzar, s'està podent donar, és que és una medicació segura, no? No afecta la fertilitat, que és una de les altres coses que es diu. Informem, no?, de que no és la pastilla només el dia després, sinó fins a 5 dies. Tenim dos anticonceptives, amb el levonorgestrel fins a les 72 hores, l'olipristal fins a les 120 hores. Tenim opcions, tenim molts dies després per poder-la prendre, sempre com una més millor. Informem, no?, de què és el que fa això, què fa aquestes pastilles i, per tant, que no és abortiva ni és un mètode anticonceptiu ni habitual, no? Però que amb la informació s'ho poden prendre sempre que vulguin. Per tant, no, en aquest sentit no és 100% efectiu, però això la poden aconseguir en el sistema públic, que llavors també ens ajuda a vincular-les, que també és una de les idees. Llavors, un cop aquí, no? Ara ens situem a la consulta amb l'usuària davant. No ens hem d'imaginar que tenim aquí amb l'usuària. Llavors, primer que hem de pensar quan fem un consell contraceptiu. Què influeix en aquesta tria? En aquesta tria influeix el preu, no? I sobretot en les joves, que moltes vegades no tenen independència econòmica, el preu, malgrat que molts són financiats, alguns tenen alguns costos, i això influeix. El seu ús i la complexitat, no? Si és més fàcil, més difícil, això també influeix. La seguretat i l'eficàcia dels mètodes, no? I aquí hem de ser transparents i explicar les coses com són. També hem de tenir en compte, no?, les creences que té aquesta persona, que es ve a visitar, què és el que creu, i des d'aquí cal respectar, no?, les seves creences, però també cal informar i cal desmitificar, no?, en tot el que hem anat comentant abans. Influeix també el control sobre el cicle que cada dona vol tenir, si són reversibles o no, i també quina relació tenen els mètodes anticonceptius amb les relacions sexuals. Llavors, molts d'aquests estan condicionats amb el nostre consell professional. Per tant, nosaltres, la feina que farem condicionarà també això. Per tant, hem d'intentar fer-ho de la millor manera possible, és a dir, ser transparents, sense judicis ni consells, simplement informar, no? Per tant, quines coses hem de tenir en compte durant la visita? Hem de tenir en compte el que hem parlat al principi de tot, els drets sexuals i reproductius de les persones, i intentar garantitzar-los en tot moment, no? Hem de valorar que això que està fent aquesta persona de venir a visitar-se és una acció d'autocura i d'autogestió, i per tant li hem de donar valor a aquest fet. No és qualsevol cosa, per tant és important donar-li aquest valor. I després fixar-nos, no?, amb el model biogràfic i com tota la història que ve darrere. Llavors, nosaltres què fem amb tot això? Nosaltres es presenten, no? Recordem que tenim aquí la persona que és de visita, tenim totes aquestes coses i nosaltres traiem el que és la caixa, no? És una caixa que tenim on tenim tots els mètodes anticonceptius, no? Ensenyem el diagrama que us he ensenyat abans. A partir del diagrama de la infografia, a partir d'aquesta infografia, nosaltres ens anem guiant tota la visita a través d'aquest dibuix i a l'usuària també l'ajuda a ubicar-se i a anar fent tot el recorregut. Aquí també moltes vegades anem anotant idees claus. Aquest full després, al final de la visita, se n'enduen. Perfecte. Llavors tenim això, a la caixa. A la caixa tenim els diferents mètodes, no? Quan expliquem el diafragma, el preservatiu intern, potser tenim l'anell, l'implant, no sé si es veu gaire, però els anem ensenyant, no? El DIU, les anticonceptives, és important que puguin tocar, que puguin veure quina textura tenen, com això afectarà, poder ensenyar i manipular, això els dona també a elles una seguretat de saber de què estem parlant, no? Perquè a vegades parlem de l'implant, però què és l'implant, no? Doncs el fet que ho puguin veure, ho puguin anar tocant, puguem anar resolent a mesura que anem fent, doncs ens facilita. Llavors,
A cada consulta nosaltres tenim aquesta caixa amb tots els mètodes i això ens ajuda molt, no? I a part d'això tenim altres recursos visuals de la consulta per poder-nos ajudar, com pot ser dibuix d'un endometri, com és aquest endometri, el cicle, l'aparell reproductiu, i això ens ajuda per guiar-nos també per veure com afecta i quins efectes té el cos. Llavors, situant-nos a la consulta. Aquesta persona arriba i em diu què necessites, què busques, què vols, amb això una mica per saber quina idea, amb quins inputs venen, quines idees tenen, potser tenen una idea molt clara avui, això és important, indagar una miqueta, perquè, què vols que passi? És molt important, perquè tenen molt clar que a vegades el que parlàvem abans, regular la regla, perquè vull regular, intentar com a partir d'aquí treballem molt també amb el cicle menstrual, desmitificar tot això que hem comentat abans, a partir d'aquí podem fer feineta. També, quin control vols tenir d'aquest mètode? Perquè vull un que em duri molt temps, a vegades els dic, quant temps vols que et duri? O sigui, per tu que sigui de tant en tant, quan és? De tant en tant és una vegada a la setmana o és una vegada a l'any? Amb això també ens ajudarà. Valorar si han utilitzat mètodes anteriorment. Quins van utilitzar, per què els van utilitzar, per què els van deixar d'utilitzar, quant de temps van estar, si tenien efectes secundaris, i això està relacionat amb la perspectiva biogràfica que parlàvem abans. I també és superimportant, amb quina intenció vols utilitzar un mètode anticonceptiu. I això està molt lligat, moltes vegades hi ha una pressió o hi ha una violència darrere per part de parelles, per part de famílies, i per tant, aquesta elecció del mètode no ha estat lliure, o no és lliure. Perquè si ens preguntem si l'elecció de mètodes és lliure, la resposta és que no sempre. Nosaltres, el que comentàvem abans que tenim el qüestionari de violències, en aquesta, una de les preguntes que és si he decidit per mi mateix el mètode de protecció i hem pogut analitzar que prop una de cada 5 dones afirmen que no poden triar el mètode que volien. És bastant, I també aquí preguntem sobre si han cedit o no a tenir relacions sexuals. I també una de cada 4 pràcticament ens diuen que han tingut relacions sexuals que no els venien de gust. Per tant, l'elecció no sempre és lliure i nosaltres, com a professionals, la nostra tasca, si estan aquí, és que sigui lliure i hem de vetllar perquè aquesta elecció sigui lliure. Per tant, és important també poder treballar en això i aquí és quan parlem de posar el feminisme, aquesta visió a sobre. Llavors, amb tot això, iniciem una mica la visita. Iniciem parlant de com és el cos, com és el cicle menstrual, perquè puguin entendre bé el mètode anticonceptiu. Puguin entendre quina interacció, quin procés hi ha. Llavors, amb aquest diagrama que esteu veient en pantalla i aquesta infografia que us he ensenyat i que nosaltres tenim allà mateix imprès, anem un per un i expliquem com s'utilitza aquest mètode, cada un d'ells, quina acció fa o com es col·loca, és el que parlàvem abans, es produeix en ovulació, no ovularàs, o el diafragma. El diafragma es col·loca així, ha d'estar tanta estona, com expliquem una miqueta tot, de cada un. Quin cost té? Parlàvem de que el preu és un factor que influeix a la tria de mètodes. Doncs parlem de quin cost tenen aquests mètodes, si els poden aconseguir gratuïts o no, a on els poden aconseguir i anem així, Això, amb accessibilitat, on es poden aconseguir, quan duren aquests mètodes. Al final, no tothom se sent còmode, amb certes durades, també parlar dels efectes secundaris, que moltes vegades és el que més preocupa. Parlem, informem, no fem judicis, no valorem. Jo crec que no, sempre és aquesta informació de manera transparent, sense judicis ni recomanacions. I un cop hem fet tots aquests mètodes, hem parlat d'un a un i hem parlat de tots aquests punts, és el moment de tornar a les preguntes inicials. Què necessites? Què busques? Què vols que passi? Quin control vols tenir? Amb quina intenció?
I això és important, no? Hem dit què és el que buscàvem, ara tenim tota la informació, què és el que encaixa amb les respostes que hem fet inicial, no? I el fet aquest de poder contraposar tot, doncs, ostres, mira, ara he vist això, doncs mira, venia amb aquesta idea, no? Moltes vegades venen amb una idea, però ara que m'ho has explicat, doncs mira, crec que no, no? Cap problema, no passa res. És que per això estem. Ei, que hem acabat la visita, bueno, hem acabat com l'explicació i no hem decidit mètode, no tinc, no passa res. No passa res, no cal sortir una resposta, no? Al final, podem tenir, fer una visita, fer un consell contraceptiu, no implica automàticament haver d'utilitzar un mètode dels quals me n'explico. No cal. Puc seguir utilitzant el que està utilitzant, no utilitzar si és el que jo vull, no? Com tenir clar què és el que jo vull i a partir d'aquí ja està. Tot estarà bé si tu estàs tranquil·la, no? I moltes vegades aquest és el missatge, és el que tu vols. No hi ha ni una cosa millor ni pitjor. Cadascú tria el que vol per la seva situació personal. I aquí hem d'evitar fer judicis. Llavors, un cop aquí fem una mica d'exploració de salut, si ja l'hem decidit, explorem que no hi hagi cap interacció, cap limitació, fem una mica d'història clínica. En aquesta història clínica nosaltres valorem una mica antecedents, valorem també una mica ginecològicament, però no ens quedem només a la superfície. Per exemple, també preguntem moltes vegades si tenen dolor o tenen sagnat en les seves relacions sexuals. Que això potser no va relacionat amb un mètode anticonceptiu, però sí que va relacionat amb la sexualitat, amb el seu cos i el com podem acompanyar en tot això, no? I a partir d'aquí informem o facilitem els mètodes en el mateix lloc i després també fem seguiment sempre en funció del mètode utilitzat i en aquests controls periòdics anem valorant si hi ha incidències, com toleren, si toleren bé, si no, anem resolent dubtes i això moltes vegades també el que parlàvem anteriorment. Resolem molt a vegades via WhatsApp, via trucada, vull dir que no sempre ha de ser presencial, no? Potser tinc un dubte perquè m'he oblidat una pastilla i ara no me'n recordo si me la puc tornar a prendre o no. Això ho podem parlar, potser per WhatsApp, no cal venir des de no sé on, no? O estic de vacances i com ho gestiono, no? I poder atendre això també, amb altres vies també és important. Llavors, una mica ja de resum, no? I per nosaltres el que seria ideal. La idea primera és que hem de garantir tots els drets sexuals al màxim. I això passa per la lliure elecció, no? Són lliures d'escollir el que vulguin i nosaltres ho hem de tenir clar. Nosaltres el que les acompanyem i els facilitem el que necessiten, però ja està. Després, hem de ser transparents, hem de donar tota la informació detallada. Donar-la tota, no passa res. Resoldre dubtes, si no sabem com buscar en el moment, està bé, però hem de ser transparents. Hem d'evitar el paternalisme i això tant sigui perquè no podem donar anticonceptives perquè ja s'han pres moltes anticonceptives d'urgència, m'és igual si has vingut per la possibilitat 3 vegades, no té res a veure. No pel que jo pensi, per quina és la seva situació vital, per quin és el seu entorn, el seu context, pel que jo pensi que faran o no faran, no? Si aquesta persona creu que es pot prendre les anticonceptives cada dia i no s'oblidarà, no passa res. És el que ella creu, no pel seu context o per com jo estic veient que està actuant a la consulta, li facilitaré una o no. També una mica relacionat amb la ponència abans que ha fet l'Alba, no tenir prejudicis racistes. Hem d'entendre també que no tot pot anar bé a la primera, que hem de donar un temps d'adaptació, sí, però que si no hi ha millores, es pot canviar, no? I no passa res. En aquest sentit, no ser alarmista amb els efectes secundaris. Poden haver-hi efectes secundaris i no passa res. Els expliquem. Si passen, ja acompanyarem i ja intentem millorar això, si és el que volen. El que dèiem, superimportant, no hi ha cap necessitat de decidir el mètode anticonceptiu a utilitzar abans d'acabar la visita. No passa res. No passa res si no ho tenim clar. Podem tornar un altre dia, podem valorar-ho, podem anar, m'acaba d'aconsellar una altra persona en un altre centre, està bé. Nosaltres fem el consell i després ja es valorarà.
Important també, no?, facilitar recursos, tant si ho tenen clar com si no ho tenen clar, no? El full que dèiem abans, nosaltres els hi donem, però també si hem escollit ja el seu mètode, els hi podem donar algun fulletó, alguna web de referència, perquè un cop a casa es puguin sentir acompanyades, puguin tenir una ajuda, no?, en el moment, perquè al final la nostra consulta de mètodes que ha durat mitja hora, ha durat 3/4 d'hora, no han pogut retenir-ho tot i després no se'n recorden, no passa res. Podem facilitar, no?, els recursos per poder-ho fer a casa i per poder tenir això, o el que parlàvem del bronze. Oferir, no?, aquestes visites de seguiment i d'avaluació per saber com va, com estan tolerant i si cal, no?, doncs del que parlàvem també, altres serveis, en el nostre cas, el centre jove, moltes vegades diem a la CIR, a les tardes joves, no?, com altres centres on poder parlar i tenir aquest acompanyament en tema de mètodes. I res, una mica com aquesta idea final. I res, ara passo a l'espai així de preguntes, que m'heu posat algunes pel xat. Les aniré contestant. Si alguna té algun dubte, doncs podeu aprofitar. Llavors, aquí em comenten, no? Totalment d'acord amb el que comentes, per part nostra de vegades és difícil trobar l'equilibri per assegurar els drets sexuals i reproductius i tenir en compte les creences. A mi a vegades en classes nombroses, quan parlo d'aliment, em marxen noies gitanes i estem intentant aprendre a gestionar-ho. Doncs estupendo. Al final hem d'intentar anar-nos adaptant, anar valorant com podem introduir, anar formant-nos i sobretot, no, en aquest sentit, amb el que deia abans Salva. Diu, quines webs de referència oferiu a les persones que ateneu? Gràcies, molt interessant. Val. Gràcies. Nosaltres, sobretot, en la nostra web del CEJAS, no, és el que valorem moltes vegades, que allà ho tenen tot escrit, sinó també hi ha altres webs com o altres pàgines que també comenten. A l'entrevista pregunteu addiccions a alcohol, drogues, joc, interaccions amb fàrmacs. Sí, nosaltres a nivell d'interaccions parlem, sí, a la història clínica, si no vaig errada, parlem, no?, si actualment estan prenent algun tipus de medicament,